passat durant aquesta setmana al vespre a les 2. Sí, sí. Tens 4 temes. No hi ha manera, no puc criticar res perquè tot és molt divertit. Bueno, alguna cosa... Mira, el primer tema, a part de mira, aquest és més curt, aquest és més llarg i no. I de les noies que no van amb serrell no critiquen ni. No, per tampoc no ho hem posat, però a mi em va cridar molt l'atenció que deia que quan la seva parella el visitava, ell descansava. Hòstia. Què vol dir això? És la teva parella que fa mesos que no la veus i descanses? Bueno, ho vas interpretar malament. De tenir una xerrada. De la bicicleta. De la bicicleta. Ah. Bueno, no sé, però... Descansava de l'exercici. Ja es va entendre. I no feien exercici, ell i la seva parella. No. Però, entre d'altres, és perquè havíem gastat més diners dels que teníem, doncs ara venen a veure en què els gastem. I què passa? Jo he portat aquí aquest senyor de negre, que veureu que és un robot, sí. Però és que té bastant a veure amb el que està passant amb els senyors de negre. I és que ells venen sense cap empatia, cap sentiment, cap d'això de dir... Poca sensibilitat. Pobrets, no. Nula sensibilitat. Venen i diuen, esteu gastant massa en pensions, retallem les pensions. Esteu gastant massa en sanitat, retalleu la sanitat. Esteu gastant massa en educació, doncs no necessiteu estudiar tant. Què passa? Que no són gaire benvinguts. I a més, com que són així, que es prenen les coses d'una manera tan fèrria, i han dit al govern espanyol que no els hi semblen bé certes coses que tenen una miqueta... ...posat aquest seriós i de cop i volta es penja dient que ell posava dues cases de cartró i un plàtan. Per què? Què volies ser de petit? Doncs mira, jo de petit volia ser comentarista de futbol, no? I era molt petós i aleshores posava dues caixes de sabates i un plàtan al mig i feia veure que retransmetia el partit de futbol que jugaven els meus companys en el bar. Exacte. Sí, a partir de dimarts, 10 dies. Per no gastar-s'ho ràpid, han fet això de retallar, de treure totes les despeses que no consideren necessàries. Exacte. Però hi ha coses com, per exemple, aquesta setmana era l'aniversari de la NASA. Sí. La NASA feia 55 anys. Mm? Doncs tu entres a la web de la NASA i s'han quedat sense festa. Dels 15 o 20.000 treballadors que hi ha, ara només hi van 500. No, 500. Per vigilar els satèl·lits que no caiguin, més que res. Estem parlant, per exemple, de quanta gent? De funcionaris, sobretot, que estan en aquests llocs, tipus l'Estàtua de la Llibertat, de museus, que treballen en llocs públics, que no són de primera necessitat. Que els han enviat a casa de vacances forçades i sense sou. I estem parlant de... Un milionet de funcionaris. Un milió de persones. Però es van afegint, perquè hi ha molts apartaments, per exemple, llegia avui una anècdota d'un científic d'Estats Units que se'n va anar de viatge a Austràlia, 30 hores de vol, i quan va arribar es va trobar un burofax, una cosa oficial, de que no podia donar la conferència perquè seria delicte federal. Rondinar una miqueta, però què fa? En Pau Donés. El Pau Donés amb el barret posat. Doncs jo ho he buscat perquè dic, a veure si són manies meves. No, que en els espais tancats és de bona educació treure's el barret, sobretot per conversar. Sí. Jo sé que està més mono així, que ja es dona aquest toc així com de faig l'interessant a la barbeta. No, i ens va dir... Hipsters, en diuen. Ens va dir demà pujo a esquiar, i encara no havien obert, perquè era, i va pujar doncs a esquiar aquest gorro perquè no... allà... Sí, bueno. És interessant, és un tio. Filet, per què? Perquè ens interessa tenir bona relació amb Washington. Vulguis que no és moment per posar-nos xulos. Si segueixes explicant aquest tema a l'adolescència, els adolescents pensaran que això... No, els minutets li vareu fer una superentrevista. Em va agradar que vareu pujar al podi. Sí. Em va agradar que tu li feies fotos amb el mòbil mentre ell anava responent a les teves preguntes. De la Montse, que jugaven allà a les Calèctrics. Això és un nou format televisiu, Xavi? Perquè això d'anar fent fotos a la persona que estàs entrevistant... Sí. Amb una tertúlia política no, però l'altre s'ho permetia. I què, vares aconseguir la gorra? La gorra no, però sí vàrem aconseguir que ens digués el color dels calçotets. Això és boníssim. Col·laboradores que homes. Mira, de moment aquí en tenim una, no, l'Olga? Ruiz? La Olga Ruiz. La Olga Ruiz és un fitxatge que us felicito molt perquè heu triat una periodista que va andar de molt bona i que treballa molt bé. Sí. No, mira aquí, no miris cap allà, no, mira endavant, tu, home. És que tenim tantes pantalles. Per això. Doncs ella, és que li han donat, dijous, li donaven el Premi Ondas a la Innovació Radiofònica. A ella i tot el seu equip. Llavors, és arribar i moldre, No teniu... fitxatges qualsevol. No, aquí, home, estàs tu també, per tant... I la Mabel... Sí, que avui tenim la Mabel, també, és veritat.
teniu el ròtol en tot moment, vespre a la 2, en tot moment cap a baix. I a mi no em vareu dir que això era un programa optimista, que ho és, els continguts, tot. Doncs aquest ròtol desmereix. Va cap avall. Sempre els ròtols cap amunt, a donar alegria. En té la duda, cap amunt. I jo crec que no costaria res girar-lo. És curiós, eh? A tu que t'agrada aquest tema. Tot el que va cap amunt és alegria. Tot, clar. Però jo crec que la gent també, mira, si podria la gent opinar a vespre a la 2 al Twitter, a veure si el volen cap amunt o cap avall. Això que sembla de ciència-ficció s'està utilitzant. Doncs hi ha, per exemple, aquesta laca que es pinta en els vidres del cotxe, està feta amb unes nanopartícules especials que acumulen l'escalfureta ambiental. I per què serveix? Perquè no es congeli el vidre. Perquè no es congeli. Després he vist sabates, he vist samarretes molt fines de teixit, parets per allà... Sabates, mira, unes sabates que no admeten les bactèries. I llavors, cap d'això de dir... Poca sensibilitat. Pobrets, no. Nula sensibilitat. Venen i diuen, esteu gastant massa en pensions, retallem les pensions. Esteu gastant massa en sanitat, retalleu la sanitat. Esteu gastant massa en educació, doncs no necessiteu estudiar tant. Què passa? Que no són gaire benvinguts. I a més, com que són així, que es prenen les coses d'una manera tan fèrria, li han dit al govern espanyol que no els semblen bé certes coses que tenen una miqueta pinta de corrupció, de problemes que hi ha hagut darrerament. M'estàs dient que ells són els culpables? Ens han pillat. Estem explicant a l'audiència que els senyors... Sí, sí, que els senyors de negre... Ho has explicat molt bé. Però que culpables som... Ells són els culpables, m'estàs dient? No. Nosaltres som els culpables que de tant de dir que teníem diners i que Espanya anava molt bé i que no passava res, l'hem liat. I llavors aquests... Necessitem aquests de negre que venen a dir... Els de negre venen a treure'ns els colors. Sí, però aquest és un pastís. M'estàs dient que la meitat no el podem menjar? Una quarta part. No m'interessa per res i a l'audiència em sembla que ment. Però després hi ha... Però no, podem parlar d'una cosa important? Ai, què? Això no t'interessa. No, a mi m'interessa... No, que m'interessa que parles d'una cosa, perquè demà et sembla que ets protagonista. M'està dient el director que parli de pressupostos, però a mi m'interessa una altra cosa, perquè demà aquesta senyora, la Roser Amills, avui no parles de pressupostos. Demà tampoc. No, demà no tenia previst. Demà on estaràs? A un lloc, a una fira? Vols que ho digui? Sí. Jo que havia vingut... Per parlar de pressupostos. Amb el pastisset de la Casa de la Pradera. El director em diu que no, el Quim Bernal diu que no, però el Mabel em dius que sí. Per tant, digues el que anaves a dir i explica a l'audiència que demà on estaràs, en un lloc... Bueno, demà al Saló Eròtic, allà, al Saló Eròtic, me varen trucar i me varen oferir un estant. Un estant. I allà què faràs? I llavors allà... No riguis. Allà parlaré del meu llibre, que es titula M'agrada el sexe. És un llibre que, encara que té aquest títol, es pot llegir en horari infantil tranquil·lament. Molt bé. Sí, perquè és... I aquest llibre... Mira, ja que has tret ara el tema... 15 països d'Europa, però no en dic quins. I després, per altra banda, diuen, bueno, doncs posem els diners de sota una rajola. No, perquè també ara està tot controlat. Diuen, i vostè, aquests 100.000 euros que ha tret del compte, on són? No passarà aquí. No ho sabem, no ho sabem. Jo tinc molta por, eh? Portem una temporadeta. Però tu creus que has de dir a l'audiència que tinguin por? No, ella explicava per ella per si de cas. Jo per si de cas, clar. Per si no. Hem de saber-ho. Mira, allò dels Estats Units s'ha arreglat. Ho veus? Però s'ha arreglat a l'últim moment, eh? Però s'ha arreglat. Semblava una pel·lícula d'intriga. I al final, tu que vas parlar l'altre dia dels Estats Units, s'ha arreglat com esperaves? S'ha arreglat, sí. Sí, s'ha arreglat momentàniament. Ja la treuen. Han esperat, home... Estem fent el 15 de febrer. La situació dels Estats Units és que ara tenen 3 mesos o 4 per anar fent i endeutar-se. Està bé. No, 3 mesos passen ràpid, eh? És que crec que està tot relacionat, perquè l'FMI, el Fons Monetari Internacional, és una francesa la que el porta. Això és una teoria meva, eh? Ara trucaran tots els economistes. Pensa que tots els temes els estàs explicant a un adolescent, eh? Com un adolescent. Clar. Ai, ai, ai. Doncs és casualitat que la seu està a Washington i, bueno, tindrà alguna relació, no? Tot això que està passant. Potser als Estats Units ara falten els diners. Diuen, d'on podem treure els diners? A veure, els xinesos ja estan com de capa caïda, eh? Els xinesos tenen un creixement que no augmenta.
Doncs quedem a Europa. Mira, jo si sóc un adolescent em posaria a plorar. Bueno, tant com m'has pintat avui em posaria tristó. No, però jo crec que el missatge per tots els adolescents, el missatge important, sí, és no vulguis tenir diners estalviats al banc, no vulguis tenir cotxes i... No. Intenta formar-te, i ja està. Doncs intentar... Com a persona. Intentar formar-te, llegir molts llibres, que això és un tresor que dura per sempre, i ja està. I tot d'altres diners, doncs potser no en tindrem. Molt bé.